Maestrat, avui estem a la Noche Loca del Carnaval i ens trobem a veure, com diu la banda, a la reina de les festes. De quines festes era la reina? Ai, però la que sigui, jo primer, la primera en tot. Jo la primera en tot, el dret de les festes. Bueno, tenim... Visca el Carnaval! Juanmi, un xaval que sempre ha estat molt involucrat en tot el que són les festes i els carnavals. I a veure, com veus els carnavals d'enguany? Jo veig millor que l'any passat, els carnavals, eh? Ja era més rulada cosa i més això d'any, més ambient. Que hi ha hagut anys que aquí al Caset, per exemple, a la nit, que no que podies posar normalment ara. I ahir ja hi ha les fentes per poder posar a la Caset a Caseta. Home, això és bo, que cada vegada hi hagués més gent, no? Sí, és bo. Però que fa un parell d'anys podies posar tranquil·lament. Això no era normal en dijous i en divendres. Lo que hi ha que fer és més puesto per les casetes? No, més que puesto no, al revés, que la gent que entra més gent i que se posa aquí va d'això, el que no és normal que hi hagi passillos bons per poder anar a passar. No pot ser això, el normal que hi hagi aglomeració aquí, en avui divendres com en dissabte. No res, molt bé, Juanmi, que disfrutes de la nit i bueno, demà i després demà més, no? Vale, gràcies, igual a vosaltres. Aquí tenim uns jovens carnavaleros. Expliqueu-me, quin és el motiu del vostre disfraç? Doncs pues no sé, venim de vaquers vestits. Sou d'aquí de Vinaròs? No, nosaltres no. Bueno, d'on sou? Expliqueu-me. De València capital. València? València. És la primera vegada que veniu al Carnaval de Vinaròs? Sí, jo sí. I quina impressió us ha donat? Encara no hem entrat. Una festa. Bueno, ja mos veurem després, a veure. Aquí tenim unes xiques que, per lo que he sentit, sou venir carlandes, no? Claro, sí, o diferents. Falleres, també? També. No, o sea, los petardos, pero falleres no. I el carnaval, què trobeu? Molt bé. Molt bé, també, preciós, una passada. Meleta. Pues molt bé, moltes gràcies i que se ho passeu bé. Bé, i aquí ens trobem en un personatge que fa una miqueta de temor, no? El dimoni. Sí. El carnaval té algo de travieso també, no? Sempre. Jo soc molt travieso normalment. Normalment, sempre. És que...
No, el carnaval hi ha que ser una mica dimoni, sempre. Entonces, les coses sempre van bé. M'entén o no? A veure, tu no eres de Vinaròs, no? No, jo soc de Benicarló. Però m'ho passo molt bé a Vinaròs, els carnavals. M'agraden les falles, però els carnavals, que és bestial. Los Benicarlos me pedan, però bueno. És igual, que avui no te coneixen. No, no, casi no me coneix ningú. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. A veure, aquí ens trobem en dos pitufines. Sí. Expliquem-nos, de Vinaròs o de fora? D'Alganà. Tu també? Que no baixen molts o què, de Calcanà? Menor. Vosaltres aneu a soles, vull dir, o aneu en un grup? Anem en un grup, però sí, s'han separat una mica, sí. S'han perdut per ahir, no? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Bueno, doncs molt bé, que pitufineu molt bé, no? Gràcies, gràcies. Sí, sí. Va, quin canal és? A veure, que ho mirarem. Quin canal és? Bueno, aquí tenim un grup de mercenaris, no? Sí, un cuerpo de mercenarios. D'on heu vingut? D'on heu vingut? Eh? D'on sou? De València. Del Corralón, de València. Castellón. Jo de Soria. Home, a veure. Bueno, yo soy de Nápoles, pero estoy viviendo en Castellón ahora. Castellón. A veure, què trobeu d'este carnaval? Bueno, un poco cutre, pero bien. Más o menos te lo paras bien. Això sortirà pront i vos esperaran per allà, haureu de treure les armes. No. Sí, sí, tranquilo. Es un poco micropene la metralleta, pero bueno, yo la saco y a gusto. Hola, está guay porque toda la gente se disfraza. Todo el mundo. Casi todo el mundo. Tu amigo no va disfrazado, ¿eh? Molt bé, moltes gràcies. ¿En qué canal sale esto? Bueno, a veure, aquí tenim una tribu d'esquimales, no? Sí, perdidos de la tribu. A veure, va, d'on sou? D'aquí. I sou molts disfressats d'esquimal? Som 8, som família. Molts heu portat el fred, no? Que a nit feia més bona hora. Nosaltres, l'he portat nosaltres. Allí està, mira, el color surt aquí, està, eh? Aquí molt de fred. Jo veig que la representació d'esquimals mascles és poqueta, no? És poqueta, però podem anar totes, tranquil. Ah, vale, vale, vale. A veure, d'on aniré? Jo de l'ampolla. Però el més d'aquí que de l'ampolla. Eres habitual, sols vindre als carnavals de Vinaròs? Jo ja és el segon any que estic a una comparsa. M'han enganyat totes elles. Bueno, quina comparsa, això ho heu de dir. A tota Orri! Orri! Tota Orri, camina pa'lante, tota Orri, camina pa'lante, tota Orri, camina pa'lante, tota Orri, camina pa'lante. Estàs gravant, tio, estàs gravant. Estàs gravant. Estàs gravant. Talla, talla, va. No, talla. A veure, va. Esta xica tan maja, d'on has vingut? Jo sóc d'aquí, de Vinaròs. A veure, i a Luis ja m'has enganyat, tio. M'has dit que era de Rossell. A veure. Sí, sí. Jo sóc de Rossell, la meva família és de Rossell. Però jo vinc fa 20 anys a Vinaròs. Molt bé. Home, doncs entonces ja veterana del carnaval. I què fas sense disfressat? Pues és que avui he tingut molt de fred i no he pogut. Però sí, sóc de la comparsa La Morterada i mira, avui no. No m'he disfressat. Doncs molt bé, i ara què? A la caseta a passar un rato divertit, no? Ara a les casetes a passar un rato molt divertit. Molts de cubates i a xalar. Doncs molt bé, moltes gràcies. Vale. A veure, per favor. Avui tenim aquí veig representants del clero. Del clero. A veure, com està a nivell espiritual esta festa? Bueno, de moment esperarem una volta, mirarem a veure com està la situació, confessarem alguna pecadora
li donarem alguna estampeta que portem aquí. Ah, Montxete, espera. Home, espera, espera. Espera, que ve. Mos faltava la meitat. Molt bé. Mira quin xai, mira. Mira aquí. Bueno, a veure, ara parlarem al jefe. Vine cap aquí. Vale, por ahí por ahí está para ir. Vale. Apreta el botó. Bueno, aquí tenim un exèrcit d'ocupació que, bueno, hi ha algunes ocupadores molt guapes, no? Concretament, d'on veniu? Home, nosaltres d'aquí de Vinalòs. Home, ja ho sé, però a veure... Bueno, què sou, cosacos russos o què sou vosaltres? Això, la guàrdia inglesa. Ah, bueno, vale, va. Com esteu passant el carnaval? Bueno, de moment molt bé. Ha començat un poc de vent i fred, però bé, això en seguida se sol. Bé. Ahir el pijama, què tal? Hòstia, duret, però bueno, això ja va en marxa, ja. Home, mos han dit que se va acabar tard la festa, no? Sí, allà a les 7:30, home, ahir ja la vam fer, ja. Ja mos hem acostumat al vent, ja estem acostumats a això. Bueno, de totes maneres, suposo que no afectarà el partit de balonmano, no, això? Espero que no, però bueno, per si acaso avui farem bondat, eh? Per si acaso ho veu l'entrenador, avui bondat. Si anem a l'entrenador ja li ho direm, que aneu molt formals. Sí. Jo vull que la gent vingui demà, antes del desfile, a veure el partit, que... Per descomptat ho hem de dir, això, eh? Estos xics demà necessiten tota l'afició de Vinaròs apoyant-los al partit de balonmano. S'estan jugant la semifinal de la Lliga d'enguany. Antes del desfile, tranquils. Que no se perdran el desfile ni se perdran res. Antes del desfile, 4:30. Bueno, les xiques estes, ells se'n tenen a dormir pronte, però vosaltres podeu anar de festa, no? Home, i tant, nosaltres aprofitarem. Que a dormir prontet, que estigui fresquet per demà i... I tu tranquil, que ja te les cuidaran, que hi ha molta gent... Demà ja ho celebraran. Perfecte, bueno, doncs, anem cap a dins. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, aquí tenim un personatge una mica raro. Explica'm-nos, de què va el disfraç? Pues va de terror, i ara va a veure si hi ha algú que vulgui morir esta nit. A veure, eres de Vinaròs, no? Sí, jo soc d'aquí de Vinaròs. De qui, alguna comparsa o no eres comparsero? No, comparsero no, jo soc, a veure, m'agraden les comparses, però jo vaig a soles. Però mos han donat compte, escolta, si no te lleves la careta ho tens malament per lligar esta nit, eh? No, sí que lligaré, sí. Sí? Sí, perquè tota la gent, tota la gent sí que m'agrada. Molt bé, moltes gràcies. Que tinguis sort. Participants de les Olimpiades Vinaròs 2014. Concretament, quina especialitat és la vostra? Marató. La marató és la nostra.
Heu segut molt ràpids, eh? O sigui que... Sortida, un marató de rècord mundial. Ho tenim controlat, ja dicho. Ho tenim ensenyat. La Sant Silvestre. Avui és la Sant Silvestre. No estem a dalt? Sant Silvestre Vinaròs. No sé si m'ho hem equivocat de fecha o no ho sé. Possible, possiblement, però bueno, n'hi hauran tots els anys, si podeu esperar entrenant-se que la pròxim any a guanyar. Copa, tenim copa i tot. Copa. Ja també, ho tenim tot. Bueno, i rècord mundial de maratón. Va fer el marató en... Maratón no, de Cuba Libre. En 10 segons. En menys i tot, en menys. És que no, no pot ser això. Anem a fer un sprint d'aquí a l'última caseta. Molt bé, vinga, va, vora l'esprint, va, va. Que valien. Bueno, aquí tenim a dos pollets. No, home, a veure. L'ou no deu estar molt lluny, no? Aquí dia. No. Bona nit. Bueno, bona nit. Aneu a soles, vosaltres? No, no, anem acompanyats. No, porteu les gallines o no, per ahí? Digues. Va, home! Ei! Sí. La pollita d'oro. La pollita d'oro, a veure. Calma. Em vi una polla per allà antes, però... Bueno, aquí tenim unes gatetes, suposo, no? Sí, claro. Moltes, moltes. Estan molt fred! Teniu gatets també o gatetes d'això? No, no tenim gatets. No, no tenim, no tenim. Però tenim moltes ganes. Per aquest fred. A veure, a nit també vau sortir al pijama, no? Sí, claro. I demà. I demà també. Bueno, fem un llamament a tots els gatets que hi haguem pel carnaval, que aquí hi ha unes gatetes de soles, n'hi ha que cuidar-les. Miau! Aquí tenim una colla molt, molt diferent, molt variada, no? A veure, expliqueu-nos, aquí veig un vestit així a rotllo d'admisa. Muy bien, així anem, una miqueta més. De reina Isabel o algo per l'estil. Muy bien, no? Sí, el meu home acompanyant. Jo l'acompanyant. I a veure, com compagina el teu disfraç amb estos altres? És que nosaltres som molt independents, cada un va al seu rotllo. Estos dies anem cada un... Jo vaig de glamour i el meu home de rosa. La crisi s'ha notat. Home, a veure, això... Això és reciclatge total. Això està feo. Això està feo. Que la monja s'hagi tenint el flare està feo. A veure, a veure. I el que passa és que hi ha tanta crisi que hem hagut de treure el dels anys antics ja per aguantar el temps este, perquè no pot ser, tu, això... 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 A veure, a més, com el temps està així, mira... Bufanda, tapat, tot ben carregat i abans, per no tindre fred. Després se confesseu d'una a l'altra i no passa res, no? Claro, tot se queda a casa. Se queda a casa, són uns pecadores. Per la mañana pecan, per la noche pecan, i a mediodía també. Que l'anem a confessar. Vinga, molt bé, moltes gràcies. Bueno, aquí tenim les quatre mosqueteres, dos que se mos volien perdre. Sí, d'Artacà, no ve. Bueno, d'Artanyan, qui és? Jo, la campió, jo. I de les quatre, que van anem diferents. Que heu vingut a salvar la reina de França o què? Com estàs? Bueno. Més o menys. A veure, jo no havia vist mai, no havia vist mai uns mosqueteros tan guapes, no? Això què és, una nova moda que ha agarrat el govern francès? Sí, sí, estem disposats a tot. Teniu... Bueno, molt bé. Sou d'aquí de Vinaròs? No, de Benicarló. Molta gent de Benicarló avui, eh? Sí, sí. N'hi ha que compartir, Benicarló i Vinaròs, amics, els de la muerte. Vos han d'apoyar en les festes, eh? Claro, claro. I Penyíscola també, que està propet. Pues molt bé, moltes gràcies i que es divertiu. Gràcies.
nit. Jo veig que cada any el carnaval s'està superant. Ara tenim forces aèries per controlar l'espai aeri de Vinaròs durant el carnaval. Com estan les casetes? Sobrevolarem les casetes esta nit. Algun aterrissatge forçós? Totes. N'hi ha que anar per totes. Des de la primera fins a l'última, controlant-les. És la nostra comparsa i és la millor comparsa del carnaval. Bueno, i aquí tenim el jefe dels pilotos, no? A veure, controles bé el personal o no? Sí, sí, disciplina a tope, disciplina a tope. Hem d'aguantar-los a tot com siga. Porta el carburant a mig gas. Això porta a mig gas. I l'avió no l'ha aparcat? Allí al costat, a entrada. A la zona blava, a la zona blava s'ha aparcat. Ens han fet parar perquè la rotonda fan control i ens han fet parar l'avió. Ens han fet parar l'avió per bufar, a veure com anàvem. A veure com anàvem, sí. És que això és increïble, ja, eh? Ni les forces armades se lliuren. No se lliura ningú aquí. No entenen. Yeah. Pues molt bé, que se ho passeu molt bé, vinga. Hola. Mira, no res. Aquí me canvio de càmera, nano. Vinga, bé, senyor. Hem trobat els últims representants de Canal 9 i anem a fer un intercanvi d'entrevistes, no? Jo anava per la pel·lícula, a la de Vaqueros, a la de l'Oeste, que me l'han fotut a l'aire. I què farem? No res, no res, pronto tot s'arreglarà, la gent avui que xale moltíssim i un besito molt fort a tots, perquè xalésem, ens germanem el passeig en pipa, que tot s'arreglarà. Pues muy bien, anem segur. A més, com si patixo fam, que estic al paro, no patiu que m'ajudareu entre tots. Per descomptat, no. Sí. I que tots ho poguéssim veure. I si voleu vindre, per nosaltres també teniu faena. Teniu faena per nosaltres. Sí. Faena. Com és una altra història, però faena. No passa res, que ja vinc un plat calent amunt de la taula i avant. Bons carnavals a tots. Molt bé, vinga, moltes gràcies. Un moment. No t'apures, jo tampoc. Bueno, aquí tenim els caps de família de la família Simpson. A veure, que heu arribat ara dels Estats Units o com està això? Sí, dels Estats Units directes, via Reus i de Reus, de l'aeroport de Reus a la de Castelló, que
l'Anna Huert per nosaltres. Nosaltres esperàvem que Homer mos invitaria una cervesa, com està això? Però no hi ha DAF. Bueno, i els xiquets que els heu fet? Els xiquets, per aquí. Va, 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 va. Que estan així els xiquets. Aquí està un tinyent també. Eh? Que està un tinyent també, moros i cristianos. No, els Simpson no, els Simpson estan aquí. A veure, va, ara tenim la família completa. Anem a veure. Com està el tema? Vos pares, els pares se vos porten bé avui o no? Molt bé, mira, mira com me deixen veure i tot. Home, ja... Sempre has sigut una miqueta roïn tu, per això. I Lisa, què diu, Lisa? Jo me porto sempre bé. Bueno, avui no, avui no. I què heu fet la xicoteta? Què l'heu fet? Se l'heu deixat a una guarderia o què? Està dormint a casa. Toca-li un sexo, toca-li un sexo. A veure, va. Lisa, va, unes notetes. Moltes gràcies. Bona nit, bona nit, bueno, bona nit. Bona nit, molt de Batman veig, no? Sí, sí, Batwoman, Batwoman. No, Batwoman. I això de... I Batman on se l'heu deixat? Batman està a casa dormint, ja que sí, som millors de festa. Les dones. Les xiques tenim més festa. És que les que sou el teniu que apurar un to, en este. Sí, sí. Un poquet, s'ha cansat ja, s'ha cansat. Que això encara es comença ara. A veure, que sou de Vinaròs? Claro, claro, sí, sí. Carnavalet és 100%! D'alguna comparsa en concret? De la Pensa Xifet! De totes! De totes! Tengo repartides! Mira, mira! Mira el que va de xica! Visca el Carnaval de Vinaròs! Visca el Carnaval! Bueno, a veure, si sou xeroquis us heu deixat les plumes. Les plumes me les hem deixat a casa, les plumes pa demà. Totes d'un got! Ah, veig que no són... Ai, ai, ai. No són tots xeroquis, no són tots xeroquis. Totes d'un got, tot el món allí, esta nit. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, aquí tenim una xica que... Explica'm-nos, de què va el teu disfraç? D'Arlequín. D'Arlequín? Això porta... no porta en sombrero. Sí, però el sombrero avui vola. Avui no se m'ho porta res. Com veus el carnaval d'enguany? Bueno, hi ha genteta, millor que l'any passat. Per que la gent s'anima, avui s'animen ja a sortir. Ai, que sí. Per descomptat. Bueno, i preparant-se ja per demà, no? I després demà. I resampa que demà faig bona hora, per favor. Que no sigui de veritat que plourà demà, per favor, no. Molt, molt bé, moltes gràcies. Ja tenim a dos clàssiques del dia. Com veu en guany esta festa? Per la ella. De moment, fresquetes. Ara mos arroplegaran per banda i mos acalentaran a les dues. Sí, perquè s'agarrem un constipat que pa què? Si anaran tan ligeres de roba, no està clar això. Com ho veus? Bé, no res, simplement tancant les cames ja no mos constipem. Home, doncs també és una tècnica, és una tècnica. És una tècnica possible. I bueno, aquí tenim els jefes, no? Que consta que nosaltres no mos les volem emportar, eh? Home, jo avui vull el regalo, la veritat. Home, jo el puc vendre, Jo el puc vendre. Bueno, la puc vendre. És una idea, és una idea. És una idea. Doncs el que me donen jo la venc. Que el regalis tota la nit és una miqueta dur. Home, però el carnaval faltaria algo si no vingueren, Si no estiguessin, faltarien, sí. Nos trobarien a faltar. Bueno, avui mos retirem. I, bueno, el que, per si algú no l'ha coneguda, la presenta... La presidenta del COC, a veure, explica'm-nos, com veus la festa? Bueno, de moment trobo que la cosa va bé, veig molta gent,
més quantitat de disfraços i penso que la gent s'ho passarà bé, com sempre en divendres de carnaval. I mos ha dit molta gent que veu més gent de fora que mai, no? Sí, sí, la veritat és que se veuen moltes cares de fora, molta gent, molt de visitant. I això és bona senyal, senyal de que el carnaval, ui mare, se va coneixent fora de Vinaròs. Pues molt bé, moltes gràcies i que disfruteu la nit almenys, almenys està, disfruteu-la. Sí. Vale. Bueno. Bueno. A veure, va. Expliquem-nos una miqueta de quin barco sou la tripulació. Pues som d'un barco que fa un creuer per les illes gregues. I com us han dit que hi ha una sèrie de moviments per aquí, han vingut a investigar una mica. A veure el tema dels terremotos i tot això, no? Exactament, per a veure si podem fer una mica de turisme de risc. I hi ha una aparca al barco, es pregunta obligat. Al moll, al moll. Al costat del submarino o...? No, un poquet més per allà. Ah, on fan la subhasta, perquè així a veure si cau algun llangostinet, algun rap, que mos han dit que els llangostins de Vinaròs són exquisits. Molt bé. Vinga. Moltes gràcies i que tingueu un bon creuer. Gràcies. Bona nit. Aquí tenim una representació dels Emirats Àrabs. A veure, heu portat pasta o no? S'ha acabat la crisi. S'ha acabat, a partir d'esta nit s'ha acabat la crisi. Molt de bitllet, veig? Mira. Això mos fa molta falta en este país. Ara m'ha dit que acaba de comprar lo Castor. Sí, he comprat lo Castor pa parar-lo i ficar-li un peixet allà dins, un peixet perquè nade i s'acabó. I muntar, una idea seria muntar un parc temàtic, no? Bueno, això ja en tinc 3 o 4. El Castor, dic, el Castor. El Castor, també, sí, té raó, podíem ficar-ho. No és qüestió de diners, eh? De diners ne sobren, n'hi ha, bo, ne tenim molt. Ara han comprat uns petròleos aquí dalt, bo, jo què sé, bo, molt. I, a veure, això de... El rescate, ja estem salvats? Bueno, ja més que rescate, la comprarem a Espanya i punto, i no cal parlar-ne més, ja. Jo veig que heu parlat en Rajoy, ja, perquè ell diu que s'acaba la crisi. Serà perquè vos ha vist a vosaltres, no? Però tot va ser això, eh? Sí, però ara Rajoy m'han dit que està fent un curset de cuina. Està fent un curs de cuina, Rajoy. Sí. De cuina? I Rajoy, diu, què? Diu, ja, Rajoy, què? Ja, Rajoy, ja, ja, ja. Bueno, molt bé, sou l'alegria del carnaval. Bona nit, gràcies. Acabem de veure uns moros que mos han dit que vos han comprat, que han comprat el Castor. És veritat la notícia, la confirmeu o no? No, para nada, para nada. Estem preparats per lo que pugui passar, l'helicòpter a punt. O sigui que tranquils, no passa nada. Bueno, d'on sou? D'aquí del Castor. Del terreno, per això el tremol. Estem preparats. Estem preocupades. Però bé. A veure si mos caurà alguna caseta de carnaval tan de tremolo. No. No se posarà en marxa i no tremolarà, però per si al cas, nosaltres preparats. L'helicòpter no està parat de moment. Tot controlat. Bueno, doncs molt bé, mos deixeu tranquils ja, eh? Tranquils del tot. Bona nit. Bueno, va, a veure, estes jovenetes, quin disfraç porteu, de què aneu? Nosaltres anem de Santa Catalina i Sant Nicolau, estrenem sabates, taquetons... Tot, estrenem tot estrenat. I ara anem al riu, a mitjar molt la prima. A veure, els catalinets on els heu deixat? El què? Ui, els catalinets, és Nicolauet. Jo sóc un Nicolauet! Ah, tu eres un Nicolauet. Sabates. Una cosa, los niños, terminar la cara, eh? On està la mestra? On està? La mestra, que molt bé.
La mestra està cansada. A veure. Però ara vos ensenyo el pastisset. Vine, vine, Catalina, vine. Vine, vine, vine. Vine, vine. Vine. Cobrir-lo. Bueno. A veure, va. Aquí... Mira. José Manuel Segot. Això no és el pastisset. Espera, que te'l monto. Això era el pastisset. El pastisset és Santa Catalina. Però com fa ben, s'ha secat. Que bueno, que bueno. Això volia dir, este pastisset. En aquestes inclemències del temps, què em anava a passar? S'ha secat. El riu, el mestral ho seca tot. Vinga. Barcelona, aquí saludamos. Aquí tenim més carnavaleros de Vinaròs, però com ja avui ja... Com avui se m'han acabat les ganes, li passo el micròfon i entreviste ella. Bueno, Ximo, on estàs? Com se m'han acabat les ganes? No sé de què van estes xiques, a veure, que aneu? De què aneu, Javi? Si tu de què vas? De hippie, collies, que està lo lailo, està lo lailo. Va, parreu, que això se veu a tot el món, No, de hippies. De hippies, de los años. Coses que han trobat per casa, han reciclat. Tot reciclat, aquest any ha sigut tot reciclat. Reciclat, no hi ha diners. Com no hi ha diners? No hi ha diners. Coses de panys. Està la cosa molt malament. Està la cosa molt malament. Vinyeu aquí, jo veuré. Anna, Anna. Jo no parlo. Està parissant en el carnaval. Ara, ara, ara s'ha sigut jo. Emilio, entrevista Emilio. Espera, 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 aclarim-ho. Què has fet a Ximo? No, Ximo s'ha quedat a casa, avui no surt, està dormint. Està a cao, està a cao. S'està reservant per demà, no? Està preparant-se per demà. Prepareu-se bé, que demà heu d'estar, no, l'oro, eh? Demà ha de ser tot una cosa genial, en directe. Bueno, enfoqueu a les xiques, que estan molt guapes. Chiquetes jovenetes. Lo más guapo ni por qué. Son cuarentones, Gaby. Visca Santa Catalina! Chanel es de ser felices fiestas. Thank you.
Se me mata, ¿eh? Se me mata. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, a veure. Molt bona nit. Vosaltres sou un grup molt variopinto, no? Veig que n'hi ha de tot aquí. Venim d'Andalucía, ojo. Venimos de Andalucía, de Granada. No, de Granada no. Venim de... De Granada. Nosotros sí. Ah, sí? Yo no vine de Granada. Yo vine d'aquí, yo soy d'aquí. D'aquí o de les calles del Canal? Yo soy de Vinaròs, aquí. Home, aquí... Bueno, aquí tenim a Son Goku, París Leandro, però no ho és. O sigui, a veure... Explica'm-nos. Home, Son Goku no soc, vinc de la Xina, però Son Goku no soc. Vinc avui disfressat, bueno, disfressat. Soc així. En estos disfrazos tan bonicos que fan avui en dia. I, bueno, a disfrutar de la nit, a veure què tal serà. Pues molt bé. Vem que té moltes fans, este xic. Això com ho vas, ho controles bé o què? Sobretot fans. No, bé, bé, a veure, no... No se consideren fans, són persones conegudes, ja van, però bueno, bé, bé. Bé. Pues molt bé, moltes gràcies. I un altre dia més de carnaval. Supos. Que vagi bé. Bona nit. Espera, va. A veure, va. Va, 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 va. Va. Bueno, a veure, explica'm-nos el vostre disfraç. És un poc agressiu, no? Sí, perquè avui ha fet un vent que hem dit anem a pelear contra este vent. I a este vent hi ha que pegar-li fort. I perquè demà no hi hagi vent, tenim que arrear-li fort. I que no plogui. I que no plogui, que no plogui, per favor. Això em surt de Xina. Perquè tenim que luchar i tu vas de guerrera. Per això, i el vent i la pluja no me'ls guanyarà. Perquè demà sortirem a desfilar, no que sí? Sí, sí. Muy bien. Isca, Isca, Isca. A veure. Bueno, a veure, la Caperucita, a veure si... Ven, Caperucita. Dame algo, ahora sí voy a mi llamar este hijo de puta. Estamos reando, ¿sí? Pero bueno, yo pensaba que eres la abuelita tú. No, que no vos que tengo las orejitas. Mira, mira qué orejas. El lobo, ¿dónde está el lobo, bore? Yo trobo que molta Caperucita, ¿no? Para un sol lobo. No, n'hi ha prou Caperucita. Este lobo, mireu-li la panxa, se les menja totes i fa falta. Aquí tinc l'abuelita que me l'ha menjat i tot. A veure, d'on sou vosaltres? Jo soc de Tavernes de la Valldigna capital. Està prou lluny d'aquí, al costat de Gandia. Una miqueta lluny, no? Home, però els companys que són de Vinaròs m'han convidat aquí per a vindre. I llavors, el primer aquí a emborratxar-se el que faci falta. A veure, les Caperucites què conten? Estem molt, molt, molt contentes dels nostres llocs. Por favor, pido, pido, pido per a mi. Per a mi. A veure, una pregunta obligada, si deixareu menjar o no avui? Bueno, això ja ho mirarem, ja ho veurem al calde. Aquí uns quants quartes ja ho veurem. Ordenarem durant la nit. Ja com els menjarem nosaltres, ja. Molt bé, moltes gràcies i que xaleu. El carnaval de Vinaròs i el carnaval de Vinaròs. El carnaval. Espera.
espera. Mira, és igual. A veure. Aquí tenim l'equip femenino de tenis de les Olimpiades de Vinaròs. A veure. Com he dit, tenim l'equip olímpic de tenis de les Olimpiades de Vinaròs. A veure, expliqueu-nos, quan teniu els partits? Pots veure, tenim aquí 50 anys d'Olimpiades. Mira la gorra. La gorra, la gorra, la gorra, tu, la gorra. Ja estem cansats, ja. La gorra, no tenim la gorra, la gorra, la gorra. La gorra, la gorra. La gorra. Dime. Bueno, no res. Que aneu a jugar un parell de partides, no? Si guanyem la copa. Vinga, va. Canseu molt i avant. Intentarem no cansar-nos. Pues moltes gràcies. No, no gens, que no fes res avui. No foto res, collons. Ai, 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 ai. No foto res, que estan cansats. Des de veurem una visita revolucionària, eh? A veure, ja que esteu provocadors, què heu fet, vosaltres, avui? Ai, si te conto tot el que he fet avui. I beure. Sobretot beure. Molta aigua. Elles que són les representants? Les recojo pelotes. A veure si segons quines pelotes recogen. Algú té que replegar les pilotes, no? Pues molt bé, moltes gràcies, va. Pilotes, estes pilotes. Home, ja està clar, ja està clar. No he sortit dos bultos. Ne tenia dos i me n'he sortit dos més. Molt bé, vinga. Moltes gràcies i que xaleu. A veure, estes xiques tan majes, quin disfraç porteu? De què aneu? Jo de Caperucita. Bueno, de Caperucita puta ama, ¿vale? O sea, he que especificar perquè... És que soy la puta ama, tío. No voy a salir ningú. Una Caperucita... És molt... Que se pinjarà el lobo si fa falta. Estava... Venir, amigues mías. Venir. Jo vaig de super increïble. Super increïble. No, vale, però vale, jo. De capitana pirata. I què porteu, un policia? Controlando todo aquí. Venga, una vez que nos desmadrem, que flipes. Una abraçada a tots els vinarossens, a totes les comparses i a tota la tribu, que hi ha que passar-se bé, hi ha que ser feliç, hi ha que ser un mateix, vale? Punto. Enfoca'm bé, perquè surto... Surto fea, bro, surto fea, vale? Bueno, vale, un besito a vosaltres i que teniu molta paciència i que sou los putos homes per estar aguantant aquí tot el fred i tota la circumstància, I tota la tribu, o sea que ole, ole i ole. I ole, molt bé. Una abraçada. Vale. Apa! Vamos por a la tele. No, a la tele... A internet, Diari del Maestrat. Ensenyo la pàgina. Diari del Maestrat. Diari del Maestrat, vale. Vale. Demà de matí ja estarà, Guai, Diego! Hola, don Pepito. Hola, don José. Pasaste por mi casa, por su casa y yo pasé. A ver, graba, collón. Va, vosotros hacerlo. Hola, don Pepito. Hola, don José. Pasaste por mi casa, por su casa y yo pasé. Dios te a mi abuela. A su abuela yo la vi. Adiós, don Pepito. Adiós, don José. No molenca, que nos tiene borracho. No molenca, que nos tiene bufar. Volem, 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 que estiguem tots borratxos. Volem, volem. Vinaròs independent. Visca la no molen cap i visca el carnaval de Vinaròs. Vull fer l'entrevista. És que ja ho heu dit tots vosaltres, ja no queda poca cosa per preguntar. A veure, expliqueu-nos, de què aneu concretament avui? A veure, pues ja se ve una mica fent el payaso, pues de payaso. Fent el payaso com els polítics d'este país. Fent el payaso. Perquè aquí només ja... Lo millor que se sap fer és el payaso, pues bueno, farem el payaso una miqueta. I farem tots el payaso i mos riu tots, almenys, no? Carnaval. Si no, només se'n riuen ells.
Pues sí, i la veritat que en veritat, almenys ja que fer quatre risses i passar-se-ho bé, que dins de lo que estem passant, la veritat que fa falta. Pues molt bé, moltes gràcies i que xaleu. Gràcies! Com a autèntics vinerosens, representem el nostre poble disfressats de Santa Catalina. Que passeu un carnaval a tots. A veure, una pregunta obligada. Els merengues solen ser del Madrid, no? No. Jo no vaig de merengue, jo vaig de lo que veu, de guata. Guata merengoso, yo me va bé. Guata merengue, merengue vinerosens, merengue. Merengue patrocinat per Viver i les caixes de Barrobés, típic vinerosenc. No, ara se n'aneu al riu, també? Sí, anirem al riu a fotre pedraes, Vos informo que hi ha un altre grup de catalinetes que han passat antes que vosaltres, ja. Però no, no puc creure. Nosaltres som més autèntics, que anem en lo pastisset i tal. Tu què has vist? Què opines? Home, a veure, ells tenen... El vostre pastisset té més bona pinta, eh? Sí, provar. El pastisset vostre té més bona pinta que aquests pobres el tenien sec del vent. Se'ls havia secat. De gent del Fòria, recient tret. L'última fornada de la tarda. Són de Viver. Sí, ja ho han dit, els pastissets de Viver. Són de Viver. Boníssims. Pues molt bé, que vos aprofiten els pastissets. Els de la caixa i els que estan fora. Claro. Bona nit. No, tots aquí. Estàvem buscant tota la nit. Home, nosaltres estàvem esperant tota la nit. Tota la noche. Bueno, va. Sou una colla ja clàssica d'estos carnavals. Expliqueu-nos un poc, enguany, de que el disfraç de què va? Este any, com podràs veure, estem demanant-li aquí a Seu Majestat el Rei l'indult. Que per... No te calles. Que per uns motius que no venen al cas, estem aquí la princesa i uns quants, sense cap culpa, doncs, han tingut que buscar més aquí a unes abogades. A veure si mos poden desprendre. Però per favor, que vinguin també. Sí, que passen. Passen les abogades. Perquè el juez Castro, s'ha empenyat en portar la princesa i els tribunals, i no està clar. Les xiques, abogades estes... Números ya preparados, todas las firmas. Espera. És el col·latge d'abogats de follos. A veure... El col·latge d'abogats de follos. Parla el rei, A veure, per favor, Su Majestat, vinga. El rei, però se pot quedar tabalaga, que mate. A veure, expliquem-nos... Majestat, com està de salut? Que enguany la cosa... Malament. La cadera, molt malament. No, queda't bé, no? No, la Sofia no hi ha manera, no. La Corina encara. Entonces deu estar enfadada, Sofia. És que damunt estic sort. No t'he sentit. Què dic? Que la Sofia deu estar enfadada? Ah, s'apanyarà. Corten. Bueno, pues para nosotros es un motivo de orgullo y satisfacción tindre a Sa Majestat aquí nosotros. Y bueno, anem a veure la justícia que diu de tot el tema este. La justícia està clara. Teníem un problema que vos pensàvem que eren culpables de tot. Però després de l'última declaració que van fer, en lo clar que ho van descriure i tot això, los haurem d'indultar i avant. Sí, perquè se veu que són bona gent, eh? Sí, perquè a més parlen molt clar. Sempre no sé, no contesto... Vull dir, és una cosa clara. No diuen mai cap mentira. I entonces els haurem de dir... Això no es pot tancar una persona així. No, mai, en la vida. I ara pues, estem aquí per celebrar, no hi van. Pues molt bé. Moltes gràcies i a veure, i a disfrutar. D'això se tracta. Ep, que et veuran. Filma.
tenim a Darth Vader. Aquí tenim a Darth Vader. Bueno, hòstia, la princesa. I per descomptat un soldat d'estos de l'imperi, no? Sí. A veure, Darth Vader, què passarà avui? Casarem a la princesa o no? Només puc dir una cosa, que soy su padre! ¡Te quiero! ¡Quiero! A veure, la princesa, ja s'ha... ja s'ha fet amiga de son pare o encara no? No, mai! Bueno, pese a que al final se fa bo, Que conste, que conste. Home, però n'hi ha que matar-lo per fer-ho bo, i això tampoc ve molt bé, no? Que han de fer, així és la vida. Pues molt bé, home. Que la força us acompanyi, eh? Molt bé, visca el carnaval i visca el Café V! Ahí, ahí, ahí. José Manuel II, avui. Molt bé, molt bé. Visca les festes. Molt bona nit. Hola, bona nit. Visca el carnaval de Vinaròs. Visca. És el millor del món. Sí. Del món. Hi ha que vindre a veure Vinaròs, que és el millor que hi ha. Vosaltres sou d'aquí? No, som de Benicarló i Peñíscola, sí. Però nosaltres sempre anem però visitant. Però us agrada de tot. Festes. Anem a totes les festes, perquè com hi ha que disfrutar. Com el carnaval de Vinaròs no hi ha res. Pues molt bé, a disfrutar, que és el que toca avui. Moltes gràcies, bona nit. Adéu. A veure, aquí tenim... aquí tenim unes xiques molt majes. Que d'on veniu? De València, de Torrent, d'Alboraia i de Bonrepòs. I mira amb ell. Què trobeu d'estos carnavals? Heu vingut més vegades? Meravellós. Vinaròs no té comparació en res. Ni Tenerife. Ni és de Rio. I per aquí, per València, no feu res paregut? Com dius? A València no feu res paregut? No, en Bonrepòs. En Bonrepòs. Bueno, però no paregut, les disfresses no. De Bonrepòs. Però no té res que veure, Nat. Sí, ni miqueta. No té res que veure. Pues molt bé. Que gràcies. Que disfruteu d'aquestes festes. Gràcies. A Barcelona. Claro. Bueno, va, a veure. D'on sou? De Barcelona. Els dos? Sí. Tal qual. I que heu vingut avui o ja estàveu a ir al pijama? Aquest és el meu poble i jo vinc aquí sempre. Entonces no eres de Barcelona, eres de Vinaròs. Soc de Vinaròs, però visc a Barcelona. Jo sí que he vingut avui, Jo soc convidat. És la primera vegada que vens als carnavals? Primeríssima vegada i a l'estiu torno segur. Segur. Aquí es lia. Què estàveu, d'ahir ja? No, avui a les 6 de la tarda hem arribat. I a tope. Pues... hem comprat el disfraç de flamenca i ole! Ole! El pròxim any heu de vindre com a mínim el dijous, que a més el disfraç és fàcil, ja que anem pijama. El pròxim any estem aquí sense dubte, vamos. Aquí se lia. Lo que digui la jefa. Home, home. Molt bé. Bona ambaixadora de Vinaròs. Home, de Vinaròs sempre. Vinaròs, trosset de cel. Molt bé, moltes gràcies i que disfruteu. Gràcies, igualment. Vamos, Vinaròs! Vamos, Vinaròs! A veure, aquestes xiques, de què aneu disfressades? De Pinocho, de Pito Grillo i de Mimo, per ahí. Pinocho eres tu? Tot és Pinocho. Les del gorrito groc. Sí, sou de Madeira, no? Sí. Oh, molt bé, com porteu el carnaval la nit? Molt bé. Bueno, l'acabem descomençar, però esperem que bé. A les 2:30 ja acabeu descomençar? Sí, perquè... hem tingut problemes tècnics. Vale, no, ja no vos vull preguntar a quina hora penseu acabar. No ho sabem. Això no se pregunta. S'esmorzarà. Segur. Pues molt bé, que disfruteu. Sou d'aquí de Vinaròs? Sí. Carnavaleres, carnavaleres. Menos ella. Ella és estrangera. Va, home, pues a veure, d'on eres? De Sax, Alicante. De? De Sax. Alicante. Un pueblo de Alicante. Vale. ¿Hablas castellano? Sí. ¿Qué te parecen estos carnavales? Pues diferentes a todo lo que he visto. Diferentes, desde luego. Pero genial.
¿Pero geniales o...? Sí, sí, geniales. ¿Qué, has llegado hoy o ya estás toda la semana? Desde el miércoles. A pijama, a tope y... ¿De alguna comparsa en concret, sou? De la Tota Horri. I sense un duro. Tota Horri. Va, no. Pues molt bé, vinga, moltes gràcies. Fa molt de fred, no vos volem fer perdre més temps. Bona nit. Bueno. Visca el carnaval! Visca el carnaval! Visca el carnaval! A veure, aneu al tanto que perdereu a ET, eh? No, no el perdrem, no el perdrem. El porteu ben agafat? Molt ben agafat. Què, com porteu el carnaval avui? Molt bé, home, acabem de començar, encara és pronte. També es comenceu ara? Home, claro, és pronte. D'aquí un rato ja no sé, ara molt bé. Bueno, hasta que no se'n vaigui ET, no, vosaltres... No se n'anirà, no se n'anirà, entonces seguirem hasta el final. Saludos pel Popo. Saludos pel Popo. Vinga! Ah, sí. Besito pel Dani! Claro, pel Popo. A veure... Ah, tu... A veure... Hola! Sabeu de què aneu? Te faig jo la pregunta. A veure, no, jo no sé, no sabem de què aneu. No? Explica'm... No t'imagines? Ai... De puturru de foie. Ho pilles, ho entens? Lo de foie sí, lo de puturru no. No, miramos, miramos, per l'amor de Déu, fes un primer plano. Puturru, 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 puturru. Molt bé, disfrutant. Molt bé. Moltes gràcies. Bona nit, gràcies.